Hola, benvinguts a l'Entre3 en la seva segona temporada. En aquesta ocasió conversarem amb un cuiner de projecció internacional. Es tracta de Carles Tejedor, que acaba de deixar el Via Veneto per emprendre nous projectes. Amb ell parlem tot seguit. Doncs és el moment de presentar i saludar el nostre convidat, un xef internacional. Ara el tenim aquí a casa, no sabem com té l'agenda, ara també li preguntarem. Saludem doncs a Carles Tejedor. Què tal? Benvingut a l'Entre3. Moltes gràcies per convidar-me a aquest primer programa. Com tenim l'agenda? Perquè ara entrarem de ple, Quico, en el programa, però jo parlava d'agendes i potser no anava mal encaminada, plena, suposo. La veritat que per sort sí, toco fusta, no n'hi ha gaire per aquí, però toco fusta. Va el mateix, va el mateix, vale. No, però la veritat que molt plena, però per sort seguir cultivant tot això que porto tants anys intentant cultivar, no? Ara parlarem d'agendes i de projectes, però d'entrada la benvinguda al plató de l'Entre3 la fem a tres bandes. Sempre demanem al nostre convidat que porti un objecte i que triï el color d'aquest plató. Comencem pel color. Has escollit el vermell. Per què? El vermell sempre m'ha donat molta força, dona respecte, dona l'origen de les coses. És a dir, el vermell trobo que és, com he dit, és passió, no? I és passió que és el que intento jo moltes vegades transmetre no només a la cuina, sinó a una forma de vida, no? Per tant, treballar potser amb ingredients vermells t'agrada? Sí, la cromoteràpia, que és aquest estudi dels colors, sí que és veritat que els colors vermells són molt més atractius perquè entren una gamba vermella, un tomàquet, són productes que realment, quasi sense olorar-los ni tocar-los, ja et venen de gust menjar-te'ls, no? Del color ens anem a l'objecte, un objecte petit, però amb molta força també, quatre cares. Ens ho has d'explicar, això. Sí, quan vau demanar de portar un producte o portar alguna cosa que fos una cosa significativa, crec que a la vida sempre hi ha moments, hi ha coses interessants a conèixer i no sempre ha de ser el mateix, no? Perquè moltes vegades són evolució. I aquest ja fa molt temps o molts anys que els havia vist, sobretot a Àsia, i aquest últim viatge que vaig fer a la muralla xina el vaig trobar amb aquest material que vaig trobar que era fred, però en la mateixa era constructiu, no? I són les quatre cares del Buda dels sentiments, no? Les sensacions, el riure, la tristesa, el pensar i l'estar enfadat, no? Suposo que són aquelles maneres que tu pots transmetre amb una emoció corporal i que millor que amb una cosa d'aquestes que quasi és com un dau, no? Pots girar i al final pots triar la teva continuïtat al dia, no? Doncs avui gairebé som 7, perquè si comptem les quatre cares som 7 avui aquí. L'hem deixat en la posició de riure, per això. Ja m'agrada, ja m'agrada. Doncs vinga, seguim. Vinga, si vols comencem. Carles, tu t'has format professionalment a Califòrnia, a Londres, a Viladecavalls també, i durant tota la trajectòria has rebut diversos premis, però els darrers 7 anys has treballat com a xef al restaurant Via Veneto de Barcelona, amb una estrella Michelin, però el 31 de juliol ho deixes. En la teva carta de comiat dius: me'n vaig content i orgullós amb la sensació del deure complert, m'he lliurat en cos i ànima a seguir situant Via Veneto en la primera línia de la cuina amb un peu la tradició i l'altre a l'avantguarda. Com vas prendre aquesta decisió i per què? Mira, aquestes decisions són molt difícils de prendre, perquè vulguis o no, en moments com aquests, prendre una decisió d'aquestes és molt complicat, perquè amb la que està caient, marxar d'un lloc que tens un sou assegurat, una fama internacional assegurada, i entre cometes les coses bastant fàcils, perquè tens un equip, tens una casa molt sòlida, doncs prendre una decisió d'aquestes i tirar-te al buit és molt complicat, no? He tingut molt la sort el braç a braç amb la meva dona i les meves filles, i són els que et donen per tirar endavant projectes i tornar un altre cop a creure amb la teva capacitat de poder-ho fer. Ets jove, amb ganes de voler provar noves coses, i crec que dels errors s'aprèn moltíssim, i crec que jo ja havia posat uns paràmetres a Via Veneto, crec que ja els havia tocat, i jo crec que sempre has de marxar amb la porta gran, ben oberta, perquè no saps mai si un dia tens que tornar, però per almenys dir que aquest esgló ja l'he fet, he complert amb el que tenia que fer, el meu pròxim és a un altre lloc, però això no vol dir que a un futur pugui tornar a estar amb ells, o no ho sé, la veritat que no sé ni què faré d'aquí una hora, la veritat que no sabré ben bé ni què faré d'aquí 5 anys, no? Sí, com si hagués treballat durant molts anys en un restaurant de referència a nivell internacional, això t'ha marcat? T'ha fet entendre la cuina potser d'una altra manera? Què t'emportes en aquesta trajectòria que ara comença? M'emporto moltes coses, perquè moltes vegades aquest boom de la gastronomia que avui es viu avui en dia semblem estrelles del pop, i la veritat que som cuiners, no? Perquè sí que m'he donat compte que estan en un lloc tan emblemàtic com Via Veneto i amb tant ressò mediàtic i tot això, sempre he intentat que al final el que jo vull que em jutgis és el meu comensal, no? I si m'equivoco sóc jo. Moltes vegades pensem que, hòstia, fem una filigrana, fem un d'allò, hòstia, el client no en té ni idea, no? No t'equivoquis, el client és el que sap, el client és el que jutja i el client és el que pagarà el teu sou i el dels teus cuiners, no? És a dir, jo crec que Via Veneto m'ha donat l'open mind d'estar directament al comensal, fer disfrutar, però que a l'hora aquella gent no només ve menjar, ve viure una experiència. I jo sempre ho he vist que et reptin, això sempre m'ha agradat molt. Buscar-me problemes és una de les meves virtuts i me n'he buscat molts, però la veritat és que sempre he intentat sortir amb el cap ben alt i aprendre molt dels errors, no? I jo sempre explico la mateixa anècdota. A Via Veneto, el primer vale que em va començar a baixar de la cuina, clar, era no conegut, era superconegut, no? I pensava, hòstia, però i aquest tio... Clar, perquè recordem pels espectadors que és un restaurant que hi va fins i tot gent coneguda i reconeguda, no? I que no per això són més o menys importants a nivell de comensal, que és el que tu deies, però imposa. Bueno, és el que et comentava, no? Recordo que el primer vale era important, el segon vale era encara més important que el primer, el tercer vale anava baixant, i l'última taula que em va baixar no era ningú conegut. I em vaig sentir com emocionat de pensar, hòstia, aquesta gent ha fet un sacrifici per venir a un restaurant com aquest i se'l té que tractar exactament igual que un altre. Això per mi ha sigut el canvi que m'ha donat Via Veneto, és a dir, no hi ha ningú més important que ningú i a tothom se li té que donar la mateixa importància, ni per la forma de vestir, ni per la forma de menjar, ni si és al·lèrgic, ni si... És a dir, no t'has de sentir diferent, vens a viure una experiència i vens a disfrutar-ho, no? I això és el que m'ha fet viure i potser prendre aquesta decisió ha sigut important en dir, no necessito de Via Veneto, tinc que confiar en mi mateix, no? I aquest canvi ha sigut, la veritat, que molt fort i espero que molt positiu. Ara, deixa'm que sigui una mica tafanera. Clar, la gent dirà, no preguntaré ni pel primer, ni pel segon, ni pel tercer, però tu has servit plats a gent important, i suposo que des de casa estan pensant, quin plat has servit a algú? Tens algun nom propi conegut? Bueno, una de les... Potser és lleig dir-ho, però a mi jo soc tafanera. No, aquesta dura 25 minuts. Val, doncs res. Podríem fer-ho amb molts d'allò, però jo recordo amb un especial carinyo a Woody Allen. Woody Allen em va donar... Ostres... Recordo que va demanar xocolata desfeta. Vaja. Sí. I per això et dic, jo trobo que el que m'ha donat Via Veneto ha sigut obrir a que el client quasi pugui demanar realment aquell que es vol, no? I que una persona com ella demanés un xocolata desfeta, doncs algú pot pensar, però això és molt fàcil, sí, però hi ha molts restaurants que no te'l donen, no? Però és que un tio com Woody Allen, o com una persona, no un tio, una persona com Woody Allen vingui allà i firmi el d'allò d'honor, el llibre d'honor i tal, doncs la veritat que dona com un... té un carinyo diferent, però que tothom ha sigut... Hi ha gent molt més important, però jo crec que, torno a dir, és igual d'important aquells que venen a celebrar cada any el seu aniversari de bodes i que fan un esforç durant tot l'any per poder venir, com aquell que pot venir quasi cada dia o bé cada dia. I a banda d'això que diu la Mariona d'aquesta gent coneguda, també hem de pensar que en llocs com aquests, com Via Veneto, amb aquest prestigi, s'han pres decisions que potser han canviat la vida de moltes persones o moltes coses del país. Perquè al voltant de la taula a vegades hi ha converses. Segons qui seu, exacte. Pactes i tractes. Moltes. No hi havia gerros, o sí? No, la veritat que no. I aquesta cosa jo crec que Via Veneto sí que ho té, que és una discreció brutal, però brutal. Jo no ho he vist mai a cap altre restaurant del món i sí que és veritat que s'han tancat moltes coses, però jo sempre he dit que totes aquelles coses que es tancaven als reservats de Via Veneto, jo no volia saber ni qui hi havia ni què venien a fer, perquè quan et donen una cosa d'aquestes a la boca és una bomba, en qualsevol boca pot petar i prefereixo no saber-ho. Em vaig enterar que estava el Piqué i la Shakira, estaven junts i fèiem quasi un any o no, mig any que venien a Via Veneto, però jo no ho sabia, però vull dir que és que, torno a dir, m'és igual, és a dir, ells venen allà, volen discreció, se'ls hi té que donar, i un cop jo ho dic és perquè ja s'ha publicat, no? I després no tinc que amagar res i al contrari, confirmar que és una realitat, no? Molt bé, has deixat el restaurant per emprendre nous projectes, en parlarem bàsicament de dos, si en tens més ens els diràs. Un és a la Xina i a Catalunya, i això ens ho explica bé, perquè es diu Oil Lab, que és un projecte entre aquests dos països que investiga els diferents olis del món, usos, tècniques i residus. Tot això, què vol dir? El teu nom va molt lligat amb l'oli. Ara mateix, i tu vols que sigui així, com deia el Quico. Sí, perquè ja fa 4 anys, per primera vegada vaig poder anar a la Universitat de Harvard a fer ponències amb en Ferran Adrià, Joan Roca i tota aquesta gent, i la veritat és que em va obrir un món que jo al principi només pensava que era oli d'oliva, però que tothom s'apunta a l'or líquid que tenim nosaltres a Espanya o a Catalunya o com vulguem dir-ho, però que jo tinc que anar molt més. És a dir, es ven molt més oli de sèsam que oli d'oliva. Ah, sí? Sí, amb quantitat, sí. És a dir, jo crec que avui en dia, per mi, Oil Lab m'obre unes portes de buscar recerca de nous productes que no coneixíem. És a dir, portem trobades unes 180-190 referències de diferents olis arreu del món, que n'hi ha moltes que són desconegudes, però que són supernutrients i són espectaculars amb gust i que els pots utilitzar amb qualsevol cosa. Això és per mi l'Oil Lab. Va començar com sent una cosa virtual, va començar virtualment a Harvard, on vam fer una aplicació per l'iPhone, on era una cosa que la gent interactuava, a la pàgina web, el mapa mundi que va 24 hores al dia, és a dir, nosaltres al mes de juny teníem de 4 a 5 milions de persones que donaven hashtags i Instagrams vinculades amb l'oli per tot el món. Tens que decidir deixar Via Veneto perquè és impossible dosificar tot això. I obrir això físicament aquí a Terrassa, i obrir físicament això a Beijing és com unir dues cultures que per mi són espectaculars, on aprenem la tradició i on aquí tenim la innovació. I l'oli, perdona, ens pot agermanar en aquestes dues cultures tan diferents? Doncs més del que ens pensàvem. És a dir, jo he estat fent street food aquests dies. Street food és el que menja a la pie, que no mengen als restaurants tops, que mengen per 0,10 cèntims, i hem estat cuinant amb oli d'oliva. I ens hem donat compte de percepcions que nosaltres no havíem agafat. Ells no entenen l'oli d'oliva, però sí que el saboregen. És a dir, saben que fa gust a una fruita, que és àcida, que és sour, que és aspre, i tot això. Després te'n dones compte que tenen paladar, però que no ho coneixen. Jo a l'oli de sèsam sempre poso el mateix. Si agafo oli de sèsam i li dono a la meva àvia, em dirà que l'he cremat, aquell oli, perquè fa gust a cremat. Però jo crec que té que haver-hi unes sinergies per intentar entrar aquestes dues cultures que per mi són espectaculars des que Marco Polo va començar a portar tots aquests grans productes d'Àsia, que ara nosaltres pensem que la majoria són d'aquí, però que tot ve d'allà. Deies que a Terrassa també tenies punt, ja ho teniu obert, això? Sí, l'espai és on hi ha el Chup Chup, que hi ha una escola, i on aprofitarem aquelles instal·lacions per fer recerca, on ara estem dissenyant de fer una petita taula per 8 persones per buscar recerca de productes, de tècniques, i donar un altre private kitchens, el que està posant de moda arreu del món, i donar coses una mica diferents a tot aquell tipus de públic que vulgui viure una experiència diferent. S'està fent molta pedagogia, s'ha de fer encara, i s'està fent del producte gastronòmic per ell mateix, no? Jo crec que a la gastronomia hi ha hagut coses positives i negatives. Jo crec que s'ha explicat massa, perquè hi ha hagut coses que crec que ens ha sigut contraproduents, com el boom aquest que va haver-hi entre grans cuiners coneguts, que una disputa de que si la cuina és química, si no és química. Crec que tot això, la cuina és o bona o dolenta, i punto, i que no es havien preguntat mai què és el que emulsionava, per exemple, una maionesa. I ara ja hem de pensar que si porta un emulgent, si porta... A mi no m'expliquis cuentos. Un client ve, se senta, vol disfrutar d'una experiència... I li agrada o no li agrada. Exacte. Punto. Que el saber, moltes vegades, et fa qüestionar coses que tu et penses que en saps més que ningú, i a vegades et fa ser més tonto del que et penses. Perquè jo tinc una anècdota a Harvard d'un doctor que em va venir a Via Veneto, i anàvem tot de doctors, i em va dir que si hi havia algun plat que portava metilcel·lulosa. Aquest era l'ingredient que demanava. I jo vaig dir, hòstia, la veritat és que n'hi ha un que em porta, però em porta 0,0001 per el que vostè menjarà. És que aquí som al·lèrgics. I jo, hòstia... Però això traduït, què seria? La metilcel·lulosa és un component que el que a nosaltres ens dona és com una gelatina a temperatura. Però que són productes tractats, però que la majoria són naturals. És a dir, que és el no saber de nosaltres, però on hi ha hagut aquest boom de tot el que és tal és Bueno, si menges 2 cullerades de sal et sentaran fatal. Clar. I si et menges 10 quilos de sucre, doncs et pots morir. És a dir, tot amb excés és dolent. Ves, jo recordo que ella em va dir que eren al·lèrgics, arribo a Harvard, vaig treure aquest producte de la meva cuina i vaig comentar aquesta anècdota a Harvard. Clar, vaig pensar, aviam què em diuen, i per almenys jo vull estar informat de saber què és el que estic donant al meu client. I em va dir, sento, però aquesta persona no en tenia ni idea. I dic, però per què? I diu, què va menjar? I recordo perfectament que va menjar un plat amb cogollos. Sí. I diu, pues que sàpigues que en el talla dels cogollos hi ha més quantitat de metilcel·lulosa del que tu li vas posar amb una patata que li havies de posar. És a dir, moltes vegades el saber ens proporciona de... Jo sóc al·lèrgic, perquè jo ho he vist al diari, no? Clar. No és tot tan veritat. És a dir, entenem-nos més, creiem en els que ens estan donant de menjar, que per això paguem un preu i això, i no pensem que ens han d'emberenar, perquè també avui el fast food s'està fent molt mal, i hi ha fast food que és molt bo. És a dir, jo crec que vas arreu del món i te'n dones compte que el menjar ràpid és l'aliment que entra a la vena de tothom i ningú s'ha mort. I a Xina menges per 0,10 cèntims i pensen que t'estan donant gos, com ara estan dient tots que donen gos. Gos, també te'n poden donar aquí de gos. És que has de confiar en el que no te'n donguin. També ens mengem conill aquí, en altres cultures, que el tenen situat en un altre lloc. Per tant, jo crec que és potser més una qüestió cultural. Totalment, totalment. Bé, el cas és que estem encara a la Xina i per una mica celebrar o fer visible la teva arribada allà, fas un... no sé si vas coincidir amb la Via Catalana aquests dies, perquè has estat per allà. Sí, jo vaig arribar el divendres i el divendres és el dia que estaven tots allà. Molt bé, jo justament aquesta setmana, la setmana passada, vas fer una paella, no? Una paella a la Gran Muralla Xinesa amb ingredients només espanyols, em sembla. Sí. Com va anar tot això? Bé, va ser molt divertit perquè teníem que presentar una cosa que és molt freda, que és un Oil Lab, un lloc d'investigació, i anem a un lloc que és molt tradicional. Després, com ens introduïm nosaltres a una cultura que ens tenen que donar un saber? Doncs jo crec que amb la màxima humilitat possible i amb aquelles coses que són nostres, amb el nostre producte, i em vaig encaparrar que volia fer una paella a la muralla xina. Em va dir que era impossible. Dic, doncs jo la vull fer. Doncs jo, l'equip que ja tinc allà, que lidera l'Aitor i la Begonya, em va dir, xef, no et preocupis, jo farem tal. I efectivament va trobar un lloc a la muralla xina, una casa... Però això no ho pot dir ningú? No, no sabem mai. Mai? No sabem mai. Vam trobar un bohemi, que és el que parlàvem abans, un bohemi artista que li han cedit una part de la muralla durant 100 anys i és un dels fotògrafs més reconeguts internacionalment de fer fotografies de la muralla, i és pintor, fotògraf, no sé què, i es fa el seu propi vi fins i tot a la muralla xina. Vam engegar un foc a terra, és a dir, ni amb gas ni res, amb foc, i vam començar a fer una paella per unes 30 persones i va ser una experiència... única. Brutal. Que es deuria veure des de l'espai, no? Que dius que la muralla xina és l'única... Però no és olorar. Per cert, la vau menjar amb forquilla o amb cop? Vam menjar-ho amb forquilla. Forquilla. Sí, però aquesta fusió també dels palets també està molt interessant perquè hem començat a menjar en el laboratori amb les pinces, no? Les pinces aquestes d'allò, doncs és un guinyo del material d'una forquilla i la tècnica d'Àsia, i que ho pot menjar un occidental i en aquest cas un oriental, no? I l'acceptació ha sigut espectacular. Fantàstic. Hi ha un altre projecte, deixem Terrassa, deixem la Xina i ens anem a Barcelona, espero dir-ho bé, perquè aquest projecte vas de la mà d'un gran, o que va ser un gran jugador de bàsquet, en Jesús Bichius. Ah, exacte, el Saras. M'ha sortit bé? Bé, hem estat assajant, eh? Com és aquest projecte? Què passarà? Perquè això és en breu, és a l'octubre. Sí, havíem de morir ja, el que passa que per problemes, com sempre, de permisos, això sempre s'allarga una miqueta. És un projecte que jo assessoro, que tinc el meu propi equip, i hem fet, perquè això de crear és molt fort, hem fet un local on la gent realment disfruti de la gastronomia no només d'aquí, sinó d'arreu del món. Hem fet una part que es diu pop-up, Vienton Pop-up, que és com una marca de quan una cosa es va tot en popa, és quan tot va bé, no? I el pop-up són aquestes coses que tu poses, ensenyes, i si funcionen les fas, si no, desapareixen. Per tant, efímeres, depèn de la resposta del... Exacte, és a dir, una part de la carta és això, és un Vienton Pop-up, i nosaltres agafarem les noves tendències i veurem si realment el consumidor les vol o no les vol, i si les vol les farem en altres llocs farem visible això, però volem una part que sigui supermovible, no? S'ha posat de moda les hamburgueses, doncs mirarem quin tipus d'hamburgueses, com ta-ta-ta-ta. Dumplings, farem dumplings, farem pasta amb no sé què. Dumplings, m'ho tradueixes? Dumplings, a la traducció és raviolis. Els raviolis. El restaurant de dir que es dirà, bueno, restaurant local, Bai. Bai. Bai perquè si veus bé la B alta, si la focalitzes és un 13, és un pal i un 3 i Bai. Això en teoria el 13 és l'any 2013, el 13 és el número dels Saras, el 13 és un número que ens uneix, no som supersticiosos, i era com 13 i Carles Tejedor, o també podia ser més fàcil com una cosa emblemàtica que és el Bai, no? Bai és d'identitat. Complicat com el nom de l'Enta3, això. Crec que van fer-ho més bé i més sàviament que nosaltres. Per tant, això reencarejar a Barcelona, de la mà, com dèiem, del Carles i del... Saras, que és més fàcil dir-ho així. Seguim, continuem, que ens queden pocs minuts, però els vull aprofitar. Ah, jo? Tu ho tens? No, no, com vulguis, si vols fem una mica... Abans parlaves, deixeu-me exposar-ho, les al·lèrgies. Has hagut de canviar, ho ha hagut de canviar, perquè hi ha com una nova moda que no em malinterpretin els espectadors, no, ningú té ganes de ser al·lèrgic a res, però ha sortit més a la palestra. Heu hagut de canviar aquest procés? I com es canvia, per exemple, en restaurants que són d'alt nivell, no? Mira, sobretot als Estats Units i aquests llocs això ja ho tenen molt per mà, perquè hi ha molta gent al·lèrgica, hi ha molta gent consumidora del fast good, o del fast food aquest ràpid, però que les al·lèrgies és una cosa que per desgràcia ara se'n coneixen moltes més, que com tu deies hi ha algú que s'ho ha agafat com una moda, però hi ha realment gent que està molt malalta amb això. Jo els de la moda m'agradaria fer públic, Fes-ho, aprofita el plató de l'entreclets. No pensin que per no menjar glútens i coses d'aquestes no s'engreixen, perquè moltes vegades s'utilitzen la tonteria aquesta del gluten per no engreixar. No, escolti, és que jo soc al·lèrgic al gluten i després de sobte et foten dos bollos de pa. Que no siguin coses grasses, que dius, ostres, no utilitzis una malaltia com a medi de tu aprimar-te i més davant de gent. És a dir, val més dir, no, és que jo, miri, és que jo de moment no menjo grasses, perquè no és una malaltia, sinó que tu no vols menjar-les, que no pas dir jo soc celíac. Per què? Perquè si no després jo puc estar veient que aquella persona s'està menjant un pa i és que aviso l'ambulància. Després clar, el tio diu, no, no, no soc ben bé celíac. No, no, ets celíac o no ets celíac? Clar. Amb els fruits secs passa molt, no? No és que jo menjo una nou, fantàstic, però després no mengis un pa de nous. No és que si està amb el pa me'l menjo, no. No em vinguis amb d'allò, perquè jo sé com són les al·lèrgies. Hi ha molta demagògia també una mica i s'ha de seguir fent pedagogia, que és el que dèiem. Per això et dic que a vegades se sap massa de les coses i alhora això és contraproduent pel consumidor i sobretot pel restaurador, perquè al final ja no sabem què donar. Perquè nosaltres l'únic que volem és que el menjar sigui saludable, que sempre sapiguem l'origen i que sobretot vinguis a disfrutar, no vinguis a que sigui un patiment de hosti, soc al·lèrgic, tu ets al·lèrgic, tu digue-m'ho abans, jo m'encarregué de fer-te un menú espectacular i disfrutaràs igual que els teus amics. Però no m'ho vinguis perquè jo em puc espantar en el cas de... M'ho deixes provar? M'ho deixes provar què? Agafar cagarrines? Clar, és evident. És a casa teva, no? Clar, evident. Ens queden un parell de minuts, fem algunes preguntes curtes. Abans comentaves tot aquest boom de la cuina catalana i aquestes rivalitats. Aquest boom, que va sortir fa potser 10 anys, va sortir com un bolet, ha vingut per quedar-se, marxarà? Jo crec que s'està consolidant i cada dia més hi ha gent jove que ho està fent superbé, i em considero dels joves també, però que n'hi ha gent encara molt més jove que ho està fent molt bé. S'ha tornat a consolidar que tenim el millor restaurant del món i el tenim a Girona. Tenim grandíssims cuiners que estem, perquè crec que són molts, que estem a la palestra arreu del món i que quan vas arreu del món te'n dones compte que ens tenen amb molta consideració. No és una moda, sinó és una realitat. Era una moda fa un temps perquè vam canviar aquest cicle de la nouvelle cuisine per aquest moment que s'està vivint gràcies a una filosofia liderada per Ferran Adrià, i crec que tots estem a una i lluitant per una cosa per fer-la realment, que aquesta onada no només sigui de caiguda, sinó que sigui llarga i profitosa. Per acabar, ens queda un minut. Un restaurant que encara no hagis visitat i que t'agradaria visitar? Ja sé que n'hi ha molts, que són aquestes preguntes que fan molta ràbia, però algun restaurant de referència que diguis tinc pendent aquest o aquell, o el de la cantonada, és igual, el que sigui. També de gust anar a veure Pic. És una noia que va aconseguir 3 estrelles Michelin a França i la veritat és que em fa molta il·lusió i crec que serà el meu pròxim peregrinatge per anar a conèixer això. L'oferta gastronòmica de Terrassa, com la veus? Genial. hi ha cuiners amb molt renom, com pot ser l'Artur, el Cet de les Oques, jo crec que s'estan fent coses molt bé i no crec que no tenim que perdre aquesta empenta i que jo, mentre estigui aquí o estigui on estigui, seguiré apoyant aquest grup de cuiners que crec que estan fent una gran labor i no tenen que deixar de lluitar perquè és molt complicat i avui dia el client demana més del que moltes vegades sap. Perquè sempre demanen, perdona, sempre demanen oli d'oliva i l'oli d'oliva té un preu. I una última cosa, aquest esclat dels productes autòctons terrassencs, això veus bé? Aquest esclat d'aquesta promoció de la Tarragà, del Monget de la Ganxeta, tot això? Sí, però també tenim que obrir-nos una mica al món i ser un país de globalització i agafar aquells productes que també ens donen a altres llocs del món sense desmalprear o no traient-li valor a aquests productes que ens donen a la terra d'avui en dia. Molt bé. Un plaer, com sempre, parlar amb en Carles Tejedor. Ha estat una, jo crec que una entrevista molt pedagògica i instructiva, una masterclass, no a Harvard, però sí aquí a Canal Terrassa. Que vagin molt bé els teus projectes. Moltíssimes gràcies. I visita'ns sempre que vulguis. Jo sempre que em truqueu sempre estaré aquí. Això segur. Molt bé, Carles, doncs moltes gràcies. I a vosaltres també ens retrobem la setmana vinent amb aquesta segona entrevista de la temporada. Adéu-siau.